Benvinguts al videobloc Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de La veritat i altres mentides, del Sasha Arango, traduït per la Carlota Gurt i la Núria Parés, i publicat per Edicions 62. Aquesta és una novel·la que no et deixa ni respirar. Cada pàgina et pot deparar una sorpresa inesperada que et gira l'argument, el concepte que has tingut fins llavors dels personatges o l'objectiu que està buscant l'autor. Podríem dir que és una mica com una novel·la negra a partir d'un triangle amorós, però va una miqueta més enllà. El Sasha Arango t'enganxa de tal manera, et fa ballar tant el cervell, que no et permet dubtar en cap moment que allò que estàs llegint és una obra de qualitat extraordinària. Cada detall pot ser revelador. Cal fixar-s'hi bé perquè molt probablement aquell detall sigui important pel futur de la trama. El títol de l'obra ja ens porta a la paradoxa de tota la novel·la, La veritat i altres mentides. A partir de quin moment es desmunta la mentida en què ha estat vestida la vida del seu protagonista, un escriptor reconegudíssim i, cal remarcar-ho, enriquit gràcies a la venda dels seus llibres? Un fet que ja d'entrada sorprèn, perquè al cap i a la fi, quants escriptors s'han fet rics amb la venda dels seus llibres?